L'últim rival d'en Bobobo ha sigut en Kodebun, un membre dels esquadrons rapadors que és capaç de llegir el pensament. Per fer-hi front, en Bobobo ha fet despertar el rei dels pèls del nas que feia 3.000 anys que dormia. No! Però abans de morir penso fer realitat el meu somni. El meu somni és... fer un vol en bicicleta. Quan el rei dels pèls del nas ha fet realitat el seu somni, el nostre heroi ha viscut una gran emoció. Per dir-ho ben clarament... jo no tinc fort! Va, vinga, som-hi! De joves en bici, en marxa! Què? Una bicicleta bípeda! Una bicicleta bípeda! Si té 4 potes! Vinga, vine! A viure la vida! Què? Jo també? Ja vinc! I d'aquesta manera, en Bobobo i els seus companys de fatigues continuen la seva excursioneta implacable. Quina flor més bonica! Pots saber què fas? No sé què s'ha cregut aquesta noia. No penso permetre que em prengui el protagonisme. No ho penso consentir. Què? Però de què parles? No ho aconseguiràs, no t'ho penso permetre. Però es pot saber que t'empatolles? Sushi i conilletes. Atac de rajos d'arròs amb te. No te'n sortiràs. Fareu que sigui per evitar-ho. Això no ho penso tolerar. Talleu! Ah, director. Director? Això és una falta molt clara. Deu ser director del joc, no? Sóc jo la protagonista de la pel·lícula, oi que sí? No és aquesta mocosa presumida, sóc jo, oi? Que burra que ets. Com vols ser tu la protagonista de la pel·lícula? Sisplau. Té, això és el guió. Estudia també. Sí. Laberint d'amor. Quin títol més bonic. Faig de gos, però com goses? Ho has fet expressament, oi? Doncs no et pensis pas que l'acceptaré, el paper de gos. La poteta... Què és això? Mongetes fermentades fetes a casa. No hi ha res com la cuina casolana. Si vaig de princesa a la peli, cuinaré per tu. Una gran interpretació. Segur que m'enduré el primer premi. Què? Ostres, m'ha vist? Últimament tinc la sensació que hi ha algú que ens segueix. N'estic segura, hi ha algú que ens vigila. Bobobo! Els drames d'en Bobobo, el laberint de l'amor, acte primer. Ja hi tornem a ser? Què? Això deu ser el laberint de l'amor, el drama nou. Això s'acaba. És la fi, amor meu. No siguis tan pessimista com sempre! T'he de fer molts sushis encara! Oh! Han fet programes de mà i tot? Me'n vaig contenta d'haver-te conegut. Vols callar? Veus això i ja veuràs com en refàs de seguida. És vinagre. Beu-te'l d'una tirada.
Sí, home. Si no te'l prens, no seràs mai un tros de sushi com cal. Sí, home, ara hi corro. Tranquil, és vinagre de poma. Ah, així rai, dem. El vinagre l'està xuclant! Ja l'ha begut. Ah, veu-te'l tot! Això pel que li vas fer passar a la meva germana! Això pel que li vas fer a la meva germana! Estan tocats de l'ala! Ara hem de perdre el temps amb aquestes bestieses! Què? Ja esteu contents? Doncs aneu fent! Mentre feu el babau hi ha algú que... No puc sortir a actuar. No sé què em passa, però no puc, em fa por. Ximpleta! Vols fer el favor de reaccionar? Que no ho saps com hem treballat per aquest gran dia. Tots els assajos que hem hagut de fer. A totes ens fa por sortir. Però ho hem de fer amb sent seri. Sí, tens raó, gràcies. Gràcies, Haruka. Tens raó. M'estic comportant com una criatura. Sortiré a actuar. Així m'agrada que et comportis. Vinga, som-hi. Però què és això? Vinga! Actuar! Sí, som-hi! Demanem disculpes per l'estona d'espera. A continuació començarà el segon acte. El segon acte de què? En Sushi Saburo s'havia convertit en un tros de sushi. Música? Ah! Comença l'espectacle! Què? Què és això? No me n'havies dit res? Vinga, Sushi Saburo. Eh? Ara et toca a tu cantar una cançoneta. Has d'aconseguir emocionar el públic. Molt bé. Quan? Ara havia de caure una palangana? Quin cop? Visca! Molt bé. Bobo! Hola, Beauty. No les entenc aquestes animalades que feu, però hi ha algú que fa temps que ens segueix i això sí que és important. Què? No pot ser. Qui deu ser aquest que ens segueix i ens espia? Estic segura que és algú que ens vol liquidar. Deu ser un assassí. No, no ho crec pas. Doncs qui et sembla que deu ser? Els monstres de l'arròs amb te! Els monstres de l'arròs amb te! Arròs amb te! Unes criatures que es tornen boges per l'arròs amb te i volen dominar la terra i obligar tots els terrícoles a menjar arròs amb te per sempre més! Què? No em feu ni cas i ja ho deia de debò. Arròs amb te. Tenia raó! És increïble, és tal com deies tu! Ai! Moltes gràcies, Rocinante. Has vingut per ajudar-me, ai? Perquè aquests dos no em cobrissin de vergonya. A qui li dius Rocinante? Bobo! Només vull saber si heu vist aquest noi. Aquest noi! Estimada mare, diuen que hi ha un personatge misteriós que segueix en Bobobo i els seus amics. I a més, ara, hi ha un monstre de l'arròs amb te que busca aquest noi que els segueix. Em sento tant... Aquest noi... Aquest noi és aquell que em va salvar! M'han encomanat la missió de liquidar aquest noi de la foto. I sabeu per què? Doncs perquè arròs amb te i algues, arròs amb te i prunes adobades, arròs amb te i salmó. Ja han enviat un altre dels seus homes per liquidar-me. I a més aquest
És aquell que treballa directament sota les ordres d'en Risento. Arròs amb te i besuc. Per això se l'ha de liquidar. Digueu-me el que en sapigueu, sigui el que sigui, i si m'ho dieu, a canvi us donaré aquest arròs amb te tan bo. Un baguet a l'arròs amb te? Però què és això? De cap manera menjaríem arròs amb te. Ningú t'ha convidat! Ja pots marxar! Ens estimem més el menjar occidental. N'has menjat! T'acabes de menjar un arròs amb te! No, no és veritat. Et prometo que no m'enfadaré, però digue'm la veritat! No n'he menjat. Para de cridar i posa-m'hi més te. Així m'agrada, que t'alimentis per créixer ben fort. Voleu parar? Estàs menjant! Aquest noi de la foto és aquell que em va salvar l'altre dia. I si aquest se'n vol desfer, segur que és perquè és dels dolents. Sisplau, liquida! És veritat, sóc dels dolents. Quina barra! No es pot jutjar la gent només per les aparences! No em fa cas. D'acord, et faré cas. Gràcies! Però a canvi de fer el dinar te n'encarregues tu. Jo, si el liquides, et faré la neteja cada dia, sisplau. Té, com vulguis. Prepara't, perquè ara veuràs com en podem arribar a ser de terribles els monstres de l'arròs amb te. Monstre de l'arròs amb te! Arròs amb te! Arròs amb te! M'agrada l'arròs amb te! M'agrada! Té. Quan algú rep un atac de rajos d'arròs amb te, li agafen unes ganes boges de menjar arròs amb te. Quin atac més poca solta, dona!